Llegará el momento.
¿Qué pasa aquí? Unas caras de muerto que se van a ver aquí. Ara un tema molt fort. Bueno, això ha sigut senzillament una petita presentació. Ara puja la mà. Hola, sí, sí. Sí. Bona nit, sí. Máquina. Ara seguidament farem un tema de nostre particular, un tema molt sec. Sí. Sí. Thank you.
Castel. ¿Qué necesitáis? ¿Más caña? En estos momentos imposible. ¿Sí? ¿Ah? ¿Sí? Imposible en estos momentos. ¿Sí? Thank you.
fer. D'aquí un rato, d'aquí un rato. Ara... És un blues molt intimista. Està molt relacionat amb l'Oest Americà. Aquest tema nostre se'n diu Les orgies del saló. Thank you.
molt satànic, un tema basat en un poema d'en Baudelaire. No sé si coneixeu en Baudelaire, un poeta que va ser prohibit molt de temps per obscenitats i coses d'aquestes. Thank you.